És que el meu marit no ha pogut venir perquè li ha sortit un assumpte urgent quan menys ho pensava. Coses de negocis. Però el meu marit és l'home més honest del món i sempre està al meu costat. Menys per anar al teatre. Li va sorgir un assumpte inesperat. Encara que després no ha servit de res. Havia de ser un bon negoci, però va fallar. Encara no entenc per què. Sí, hola. Sisplau, passi'm amb el director. Sí, amb l'Andreu. És molt urgent. Soc l'Àngels Fàbregas del Béniz. Gràcies. Esclar. Com aquella meuca, que t'ha esperat més d'una hora. Com saps que m'ha esperat? Raymond. Vols prendre alguna cosa? El nen està amb els avis. La trucaré, sí. Només volia dir-li que la felicito, que me n'alegro molt del seu èxit. És que me n'alegro. Me n'alegro molt. Me n'alegro molt! Me n'alegro molt! Crec que ja us coneixeu. I tant. Pràcticament sóc íntims. M'alegro que t'hagi agradat. Agrades poc. Podem veure'ns per parlar-ne. Esclar. Quan et va bé? Massa compromís per tu, no? I el teu fill? El congelador. L'he tallat a trossets perquè no molestés. A mi no em deixa ningú. Àngels, entre tu i jo no ha passat res. Res. No ha passat res. Vés-te'n. Vés-te'n de casa meva. No em posaré sentimental. Els sentiments t'està demostrat que no van amb tu. A mi hauries tingut tot el que haguessis desitjat, Raymond. Però qualsevol puta del carrer t'agrada més que jo. Mira. Aquí tens el teu gran amor. La teva estimada pel·lícula. Una mala inversió.